saber si la situació assistencial pel que fa al coronavirus serà estable, millorarà o empitjorarà a tardor, és una incertesa que no sabem. Previsiblement, si considerem que el virus té una millor transmissibilitat a temperatures baixes i, per altra banda, el nombre de casos s'ha mantingut relativament alt aquestes darreres setmanes, fa pensar que la tardor pot incrementar-se el nombre de pacients i, per tant, el nombre d'ingressos i de necessitats de llits. També és veritat que l'hospital ha afrontat aquest mes de juliol i agost amb certa tranquil·litat assistencial, amb dos punts febles. Molta gent estava de vacances perquè tocava, perquè no podíem estar treballant des del març amb aquest estrès laboral i, a més, amb l'estrès de que la transmissió d'aquest virus al personal no és zero i per molta cura que prenguem i mida sempre hi haurà casos. I aquestes dues coses ens han fet por. En canvi, no ens ha fet por el tema assistencial sobre els pacients. Els pacients han anat molt millor, se'ns han mort uns pocs pacients per malalties prèvies molt importants, pràcticament tots, i molts dels pacients estan evolucionant bé anant a casa. O sigui que, d'alguna manera, si el ritme es mantingués, la tardor no tindria per què ser pitjor. Hi ha dos inconvenients. Un, que pot venir la grip junt amb la malaltia de coronavirus, i l'altre, que el nombre es pot incrementar. I aquestes dues hem d'estar preparats, totes dues, per fer-hi front.